Un gran cuiner a més de talent, un bon equip que li acompanya i una infraestructura necessita bones matèries primes per dissenyar i elaborar els millors plats. Berg Noller ho sap molt bé i per resoldre l'assumpte del prohiment va triar el millor lloc, el Mercat Central, del qual és client des de fa 25 anys. Segur que això té algo a veure amb el fet de ser un dels cuiners amb millor reputació de València i posseir un estel Michelin. Me importa mucho que el producto que veo ahora mismo, que lo puedo poner en la carta directamente, que no sea, que no es una cosa pensado, sino veo el producto, lo compro, lo llevo y lo elaboramos, inventamos algún plato y lo ponemos a la gente. Es nuestra forma de cocinar ya desde hace 24 años. A veces cambiamos la carta 2 veces al día, porque me viene una idea, me viene un producto y digo, ¡pum!, lo ponemos en marcha. Amb molt d'esforç, idees clares, Berg Noller va arribar a la cúpula de la restauració valenciana i l'Associació de Venedors del Mercat vol agrair la seva fidelitat amb la entrega d'un guardó que simbolitza la cúpula del mercat. Desayuno ahí en el mercado y disfruto todas las mañanas de mi vida.